Tu, com cadascun de nosaltres, està buscant, no ha estat buscant la seva meitat. Però vosaltres mateixos sou una història d'amor en què les meitats que us formen s'han buscat i trobat l'una a l'altra. Qualsevol altra trobada no us hauria funcionat. La primera meitat del que sou ara, la femella, comença quan la vostra mare era un embrió, període durant el qual es formen uns 7 milions de fol·licles primordials a la futura estructura ovàrica. A la pubertat, la majoria dels fol·licles entren en un procés d'autodestrucció, deixant uns 400.000 viables. D'aquests, durant la vida fèrtil de la dona, només uns 400 maduraran i prendran el camí de les trompes de Falopi, amb l'esperança de conèixer el príncep blau. La vostra segona meitat, la meitat masculina, forma part d'un lot d'uns 200 milions de combinacions genètiques úniques produïdes cada dia. Els espermatozous. En aquest estat, només sobreviuen 3 dies i després es reabsorbeixen. Això significa que la vostra existència depenia d'una finestra de només 3 dies, durant els quals ell, i només ell, ha de conèixer exactament la seva meitat femenina. Per conèixer-la, comença una aventura extraordinària en què l'esperma travessa un laberint format per la cavitat vaginal, el coll uterí, la cavitat uterina i la trompa de Falopi. En total, uns 20 centímetres. En paral·lel, l'òvul es porta, com una princesa, als braços dels flàgels de la trompa de Falopi, que es mouen rítmicament, imprimint un moviment unidireccional a l'òvul. Aquest moviment rítmic és una benedicció per l'òvul i un malson per als espermatozous, que han de pujar contracorrent. En el 99,8% dels casos, aquest viatge idíl·lic de la princesa no s'acaba enlloc. No es troba amb ningú en les 12-24 hores que té a la seva disposició i morirà de forma anònima durant el camí. Tanmateix, malgrat les poques probabilitats existents, aquestes dues meitats es van trobar de manera precisa i juntes es van convertir en cadascun de vosaltres.